Benvinguts a Gent de la Mà. Avui en Pedro Carbonell anirà a pescar sards i cànteres just a baix del mirador d'Escolomer. Ai, els lotats, ja han arribat a baix. Però la meva vista val la pena. Faran una bona pescada. Oh, quina càntera, tu! Oh, lot! Aquesta càntera, com saps que agafam a 50 o 60 o 70 metres d'aigua? I gaudirem d'un paisatge espectacular. Allà a Escolomer, que surt de tots els postals que van a manar d'estrangers, i allà dalt, en estiu, està ple de turistes que miren per avall, perquè allò és el mirador d'Escolomer. Si vols, se mou la barandilla per damunt, per la part de dalt. O sigui, que les vistes són impressionants. En Manolo Barahona compartirà un dia de pesca amb sa família Coll. Jo ara duc algo que es pousa molt, no sé què deu ser. Quin guster que pas! Pescaran pagres i serrans davant cap pinar. Oh, quina pagra! Tenies de ganes de agafar l'ena aquesta, eh? Sí. I acabaran cuinant sa pescada amarrats a port. A mi cor se'n rodilla, això, Manolo, eh? Això! Em va estar fet una croqueta de peix, això. Quin nivell! En Tomeu Orell visitarà els amics de la mà d'Esport de Mó. Tots som gent de la mà i mos agrada el tema de barques i el tema de vela. Sobretot la vela llatina mos agrada molt. Tots junts aniran a la cantera d'en Robadones, on guarden un centenar d'embarcacions. Això és com un museu del nostre patrimoni marítim. I és que és. I ho té que ser. Hauria de ser, no? Això és la nostra idea, des de principi. I coneixerem dades sobre el nostre patrimoni marítim. És una barca que l'embrauen per esbarxo, per remar, però també l'embrauen per mariscar. Amb aquestes hostieres obrien, agafaven-se de sona, les tiraven. També farem un frit de marisc amb producte de temporada. I visitarem el Portitxol per recollir mostres de plàncton. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada la costa, no ho dubteu. Sou gent de la mà. Avui som en el mirador d'Escolomer i he d'anar a pescar sards allà baix. Per mi ho passaré pillo. He quedat entre els pescadors que estan mirant els temps a veure si els agrada. Vaig a veure què me conten. Tomeu, bon dia. Pedrito, com anem? Com esteu? I bé. Estupendo. Com anem? En Tomeu és un conegut del programa. Ja ha pescat calamars, ha pescat amb barrall, oh? Ah, sí, un pot de tot. Presenta-vos l'equip avui. Bueno, tenim en Toni, en Pedro, i men si entre tots tres men podem agafar cal de peix. Si de tres en feim un de bo. Si de tres en feim un de bo. Com veu la mà? Home, la cosa és un pot de salmonera, un pot de salmonera. No és el que esperàvem, però bueno. No esperàvem més de salmonera, o què? Esperàvem un poc més, un poc més de temps, però en fi. Però per allà, a veure bola sota ja, després d'augmenta. Sí, la cosa s'embruta per allà. La prova, avui el dissabte no hem d'anar ni de fusta, ni de blocs, ni de res. Des d'aquí dalt no en agafarem cap. Jo ja tenim pesquero, o sigui que... I tenim una estoneta. Tomeu, i ara per baixar aquí baix? Bueno, aquí baix ara voltarem un poc per darrere i agafarem el regró. No, aquí no té massa complicació, només que estem a mitja horeta. Jo no estic avisat de caminar, per mi ho faré a pèl. No, toca no estar fort de cames. Avui ho passaré aquí i avui m'apareix. Ja ho veurem. No. Idò. Mira bé, això. Anem per avall. Vinga. Vinga, anem per avall. Anem a aquesta excursió. Per anar res, que es costa per avall, però ja ho veuràs. El Pedro, mira tot això, men, que t'apareix. 40 punyes, t'hem de baixar aquí baix. Per aquí. Per aquí, és bo, això és... Aviat hi serem a baix, això ja et devia de ballar. Ara tirem amb un allot. Saps que te vols agafar el peix damunt la barca, però si hem de baixar per aquí... Jo crec que la posta més sacrificada, baixar aquí baix, perquè per pujar un peix, ja veu com està la cosa. Damunt la barca es vol fer treure peix per aquí. I si em pesques després dius, heu de pujar. És mala sort, si en ja farà massa. Sí. Ja veu quin negoci. Això sí que és una pescadura. Ara ja heu anat una mica i ja podem partir, no? Però va, hi ha falta gent aquí baix. Si treballa el cocó com em pari, eh? No, anem a treballar, papà, que no frisem. Vius a fer una foto dins un garbeu. Ja ho vendré darrere, vosaltres tireu per endavant. Ja veurem fins on arribem. En Toni, que faci de llebre. Posaré pill avui al lot. En Toni, que faci de llebre. Com veig que t'havies fet? Davant tu, Pedro, ja m'ho dic, uau. No, jo darrere. Jo he de veure per on baixeu vosaltres. I després hem de pujar per aquí. 40 punyetes. Però ja no és fàcil.
de la mà, en el plat. He quedat amb en Miquel Coll, pare, i Miquel Coll, fill. Sortirem de la marina de Bonaire i sortirem a pescar per d'haver escat de Pinar. M'han dit que tenen ganes de preparar un sabant sense fam en salseta. No m'ho veurem què serà això. Bon dia! Ui, Manolo! Com anava Miquel pare i Miquel fill? Va bé, va bé. Que no m'ho arribat d'hora, perquè ja estava cansat d'esperar. Ja puc pujar a bordo, ja. Ah, sí? Sí, vinga, vinga. Hem de donar una mà o no? No, no importa. Ah, vinga. La meva dona va pegar-li la massa l'altre dia, quasi. Tu adéu, sí. Miquels? Miquels, això. Té una bona banyera, aquesta barca. Sí, però no m'hi bany jo, també dic un peix. Ballarem, ampla. Hombre, no, va bé, va bé. Sí. Jo sempre li diria que m'agrada més. Si la canvia per un poc més grossa, però no manera, no manera. No. No, aquesta barca fa 20 anys. Ara farà aquest estiu, que la tenc. Tenia un llut. La Virgen del Malpas, serà, aquell llut. Era molt antic. I, però en sa dona, quan anàvem a pescar, sempre mos banyàvem. Ah. I feia una mica d'estopeig. Una mica de balau i almenys la podré ficar aquí de dins. No. Però, i llut, hi havia una altra barca, ben crida, que fa més de 40 anys que vaig partir la mà. I no. El mateix. Bueno, què feim? Podem partir, eh? Aventurats. Podem partir, perquè si no m'on anam. I te'ns entén de xerrar? Els altres no mos fotran en els peix. Ja xerrarem després. Avui som en el port de Mahó, un dels ports més importants del Mediterrani Occidental. Per aquí han navegat moltes tipologies d'embarcacions i l'associació Amic de la Mà de Mahó en conserven un centenar a un espai únic, la pedrera de Robadones. Avui, tres membres de l'associació mos hi faran una visita guiada. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Jo som en Tomeu. Tomeu, Miquel. Encantat. Jo som en Tofumus. Encantat. Pau Petrus. Petrus, encantat. Encantat. Tofol, tu t'encantes que ets president de l'associació. Amic de la Mà de Mahó. Se diuen, se diuen. Hi ha molta il·lusió. Mami, com va néixer tot això, aquesta idea? Bé, aquesta idea va néixer per la necessitat que teníem de recull una... S'estava acabant un poc l'època de les barques de llenya i moltes barques estaven per mig de tanques i gent que se'ls atreia de damunt perquè ja se passaven a la fibra. Van sentir la necessitat de recollir totes aquestes barques i posar-les dins a la pedrera de Robadones. Tots som gent de la mà i mos agrada el tema de barques, el tema de vela, sobretot la vela llatina mos agrada molt i clar, i això estava un poc perdut. I què teniu, embarcacions esportives o també professionals? Tenim a la pedrera, ara quan tinguem els avoreu, allà en tenim diverses. Jo precisament en tenia una de professional, de pesca professional, i la vaig donar a l'associació. I després en tenim altres de tot tipus, en tenim de donades, de deixades, en tenim de tot tipus. Això és el Nesso, que és una de les darreres incorporacions. És una barca procedent del Mercadal que té més de 100 anys. Ja li he posat vela nova i tal. Tòfol, i quina us tenia aquesta barca en els seus inicis? Sí, com aquestes, n'hi havia moltes en aquella època. És una barca que no és professional. Una barca d'un aficionat, podien dir que és un botet de vorera. Podien anar amb uns vents favorables, però això era per treure quatre serrans de vorera, no vol dir que si fossin atrevits, posessin una xarxeta, però no era barca professional. I això ho veien navegar dins d'esport, no? Sí, aquesta estava... La darrera vegada que l'havíem vist en altres estava dins el port de la Nitja. Si vols, podem anar a guaitar en el pantalant, que hi ha un parell de barquetes més. Ah, molt bé, molt bé. Que no ven, Pedro? Pedro! Ah, adéu, no te veo. Ara, ara! Així, Ferrat! Au, merda! Que deixa el micro penjat per aquí, per Espanya. Crec que m'ha fet tota la vida en això, oh? Pot pensar. Cagandé, quina cabreta! Cagandé! Quina cabreta! Ja me'n mataré! Això que és gent de la mà o gent de la terra? Jo som gent de la mà, això de per caminar, això... Ara hi anem cap a la mà! Corda de cabres! Ara hi anem nostre! Per aquí no sé si demanaré un helicòpter per pujar per amunt. Jo l'endré amb tu, però... Sí, jo... Ja ho endré, tu! Més normal que jo no em pujaré cap de peix, perquè si ens he de pujar jo els mullaré tots. Ai, el lots! De dues que anem en aquella punta. Aquí m'agafen davantera perquè són com a cabrits. I veig que hi ha aquella sabonera,
i entenc que anem allà a pescar xars, perquè els xars segur que han de mestrar la mà remoguda. Espero que vagi bé, perquè després d'aquesta caminada, quina pallissa m'estan pegant. I en arribar ja pescaran, no m'esperaran. Vaig cap allà ben sense cap. Que ja ve la mà a prop. Vinga. Això no arriba mai. Fa una hora que caminam i no han agafat cap peix encara. Ai, els lotats. Ja han arribat a baix. Però la mestra vista val la pena. Aquests són per allà davant que m'han agafat davantera. A veure si m'esperen perquè no esperen gens, aquests. Mireu aquesta pedra, que des d'allà dalt, per així a plana. I mireu, si guaites per aquí, pareix que t'has de rompes cap, si caus. Ah, vinga. Ja heu fet els plans, o no? Sí, aquí està bé, això, un pot de sabonera. Oblades no, però cal que s'harta, pell pla. Oblada aquí, jo. Això ho venim a cercar. Com ho farem? Tu quedes aquí, jo vaig aquí. Vinga, jo faré això. Un, dos, ja me'n vaig quedar alt i mollaré... Jo aniré d'una altra a fer de xafarder. I mollaré escarreta i tu faràs passes. Més, si tu tots ja farem dos peixos. Ok. Ah, vinga. No, no, ànimo. Vaig a veure que va en Pedrito. Si no fan un pam a la mà, eh? Això és pu. Pu és això. I aquest pu el compres o el treus? No, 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 el compram en Antomeu, ell se dedica a fer-ne. Ah, Antomeu se dedica a fer pu. I després mos explicarà com ho fa això. I ara ve que tira miques de pa, també. Això només per saber si hi ha oblades. Perquè la oblada és la primera que menja, no? I si hi ha oblades, què fas? La oblada no pot pescar baix perquè és molt viva i no se traja, llavors. L'has de llevar damunt sempre dins de la moneda. Però tu, la intenció és que fas art? Sí, perquè vull... Només per saber si n'hi ha. Les oblades i els xars i tots aquests peixos... Inclús qualque canta de poder-me agafar aquí. Però és un peix que ha de mestrar... que la mà estigui un poc arremarada, un poc arremoguda, perquè la mà plana... hi veuria massa bé, hi veuria la fresa, hi veuria el fil, hi veuria tot. I així, dins un pot de sabonera, hi veu menys i més bo de què fa. I això ara tu quin temps grumatjaràs? Molt poc temps, si és cert, normalment està per aquí bé tot d'una. Ve a saló? Sí. I perquè gent no ho sent, però això fa una pudici bona. Sí, això ve la sardina picada, diuen. Sardina picada, pu, tot mesclat. Sí, jo que aquí poso en arena perquè és molt feixut, però se'n vagi per avall. Exacte. Veus, això és pu. Això és un animal que està per les roques i per les algues, però no és com una puça. Més que un cuc és una puça. N'hi ha de dos tipus, me pareix. Aquest més pla, que és més com una paparra, i aquest més redonat, que és més com una pusseta. No? Això ara després en Tomeu, que aquest espai mos explicarà. I mirau on s'ha enfilat. En Tomeu pesca amb un carret, no, Bara? Ell se diu l'inglesa. Aquesta... Ell pesca l'inglesa. Però també pesca el mateix que nosaltres, eh? Sí. A tu i això és una canya d'aquella sense anella. Exacte. Suret. Quan si pescàs amb el blad, bueno, és igual que pescar el blades. Sí, antigament se pescava amb una canya de bambú. Canya de bambú. Sí, la modalitat és aquesta, més bona de dur. És molt flexible. Sí. Mata molt bé el peix, s'estirada. Però després ha de tenir força per treure-lo, també. Exacte. I no poses plom, ni pot ni suret, res. Per la blada no, perquè l'hem de llogar damunt. Ara pensar, el seu és un plomet. Però tu no hi has posat. No, perquè el langostí no s'hi mateix pesa. I se'n va per avall. Però haurem de tirar, mirant si n'hi ha cap. Mirant si hi ha sort. Mira, ja puja un, ja n'ha tret un. Ja n'ha tret un. Ell ha tret un certet, un poc petit, perquè aquí tots són maigos exteriors i no hi ha mida, però jo crec que ho mollarà. Perquè si es campa això és més gros. Ara, un altre. Aquest és més gros. Aquest és més gros. Bravo! Bravo, vostre moment! Molt bé! Tu vols parejar d'anar bé, això, eh? Hem arribat i pim-pam, ja tenim dos sards. En Tomeu el veig allà, que també està amb acció. Pedro, hem de fer trampes si fa falta, eh? Anirem a cercar un... No m'ho han de conyar. En Tomeu ja l'ha agafat, no sé què ha agafat. Que era una oblada, Tomeu! Oblada! Mira, un altre. Està un petit, però... Petit, aquest el mollarem. Ara. Ai, quasi, eh? Ja sabeu que es trota. Però aquí hi ha molta d'acció, tres pescadors, tots a la vista, pum, pum, si no és un ets altre. Això serà divertit en lots avui. Au, mon pare, ja començàvem a arribar a les senyes, eh? Sí. Com començar a preparar, eh? Sí, ja deu ser galls, fa ser gallines. No ho sé, ara veurem, farem dues voltetes. Ja estem a punt, idoi. Sí, quasi. Ja ho veus? Aquí a Montaventurat tenim el cap de Formentós allà i el cap de Pinar aquí de Sar. Què podem pescar per allí? Què podem pescar? Bé. Hombre, quatre cantres. Cantres? Pagels. M'agrada. I quatre serranets i això, sí. Un poquet de tot, un pot de variat. Aquí ja en tenim un. Ja en tenim un altre. Preparadeta. I veus que aquí estem ben preparats, sí?
per tenir les mides de qui ha de peix i tot això. Això m'agrada. Hombre, com que a vegades no me record molt jo i així si tenc això, fec un vistazo. Molt bé. I ara, a dir, quina zona estem, ara? Aigües... Interior. Interiors. Allà, d'escat de Ferrull d'allà. Tot això és interior. Tot això és interior. I aquí interior. No pot pescar en carret elèctric. Ha de ser de puntes de fora. Ah, vinga, Se tracta de peix, De fer, de fusejar on aturar. Manolo, em ve que fa peix, ja que farem perdeleria. Mon pare, tots els peus, els plons, els de fa ell. Sí. El que seva, jo li dic, el laboratori de la pesca. Ah, sí? Perquè té una cadira, un bon sentet... Mira el conriu, mira. Un banquet, calaixos, tot ple dels metges, tot ple dels metges. Se seu allà i ja pren com un laboratori. Se posa a inventar peus i de tot. Què te'n Sí, no. Això és gent de la mà, per cadena. Bé, per més gust, quasi, a vespre de preparar les coses, que d'anar a pescar. I n'hi ha qui només cerca d'anar a pescar i no saben fer un ús. Ai, no. Ah, vinga, mano, l'hem de quedar bé. Vámonos. A l'atac, No, ja m'ho ha passat davant. Ja he arribat a baix. Sí. Veus això? Aquesta bandeja. Això també és fet meu, això, per fer. Ah, sí? Sí. I teníem una bona comprada que me van regalar-me una bot i vos pegar un atún i bandeja i canyera. Què dius? Tot va pegar-hi la mà. Tot va pegar-hi la mà. I l'atún i tot vos va fugir. També. Molt va rompre, llavors. Ui, això ja sap més. Molt va rompre. Jo ja en duc un, crec, Sí. Ah, el trobarem antes de que me fugi. Ja per mi aquí ratllat. Ja en duc un parell més. Està com es passa aquesta aigua, però? Està, jo crec que està un poquet turbi, està... Home, aquest dia de mal temps i això va molt... S'ha remogut molt. Ui, és un bon serrà. Ja per mi d'un més pas que altres, Què t'apareix? Tres, au, va. I de cala. Oh, ja ho veuràs, aviat. T'hem de dar avantatges, Manolo. Au, aquí, anem si l'omplim. I què dèieu que volíeu preparar, tots serrans? Frits en salsa. Jo a vegades m'agrada, no ho faig moltes vegades. Sí. Però els hi faig el llomet. El llom. Li trec el llomet en el serranet. No, però no són delicats. I ben fritet. No, però el mel així. I se'n remoltillen i queden com una croqueta. Què dius? Sí, el mel això. Això serà massa, avui. Ho fas tu a ton pare, això, en el llomet. Serà de luxe. No, jo també ho faig qualque vegada. Serà de luxe. Aquest dinar, si hem de fer el llomet. No, i són guapets, ja. Per fregir. Com més a prop del moll, més grossos són. Sí, sí. No. Per aquí de vegades ens treu molt petitons. No duple aquest pit, però... Depèn que es pegui amb fulles plom. Però m'ha picat ben fort. El que passa és que no crec que endugui tant com antes. Això ha tornat lleuger. Jo per mi només duré plom. No. Ara se m'ha ferrat en el meu. Ho vols? Au, mira. Què és això? Això és un sorell. Bo, això, bo. Un sorellet. Un sorell. Ja ho han fet ben net. Algo? Un serranet. Veus, m'ho han fet avall i ja som més petits. Crec que el duc. Sí, Sí, crec que sí, no ho sé. Qualque cosa. Quan dono la dures plom. Ahorita dures plom. No ho perdis, normalment ton pare en sabi què fer. Crec que serà un serran. Ho veus, un del més. En tot de baix. Mare, ja se mor a costa en ser gaviota. Un petitó, Tu al món. Què d'això? La mare de Déu. Això, una cantareta. Aquesta la podem tornar mollant. Aquesta. Jo ha estat un serrà. Se'n pot tornar que fem. No, i un guapet, aquest serrà. Au, vinga, petita. Sí. Vinga, que ve una gaviota, fa via. Fa via. Em ponyem per avall. Què és? No puc morir aquí d'estirada, si no té això, Pues va, ben que duràs. I aquí poden trobar qualsevol cosa. Clar, aquí de tot, de tot. Aquí normalment serranet no solen pegar molt tot, tampoc. Però... Pagells, càntares... Puta badia, tu. Cal que peixer guapo aquí, Això és el Rayo. Aquesta és la teva? És meva i, a més, està feta de mon pare. I quant d'any té aquesta barca, Pau? Aquesta barca és dels anys 50. Dels anys 50? Finals dels 40-50, em sembla que és.
És un bot culer, que dèiem aquí, no sé vosaltres a Mallorca com li deien aquests. Aquí, culer, que te refereixes? Els culers són els que tenen el mirall aquest, saps? Si n'hi ha de popa plana de popa teada, o popa serrada, que deien nosaltres. I això sempre he pensat que és un pot ser reminiscència britànica, no, els bots. Unes línies molt guapes, barques molt finetes. Però aquest també està fet per ús recreatiu, no? Sí, aquest en concret, sí, aquest és... Navegava-la, de la Llatina. Dins els bots hi havia els bots berguiners, així anaven mercaderies i gent. Després hi havia els palangrers, que eren bots que anaven a fora per la pesca del palangre. Després hi havia els bots d'esbarjo o bots de senyor, que anaven a pescar quatre serranets o anaven a la vela. I tot això que dius es solia fer dins esport, de molt. Clar, és que dins esport... La navegació, la pesca, se podia fer de tot, no? Clar, és que són 6 o 7 quilòmetres, que ara avui en dia està més complicat, però antes tot esport era nostre. Nosaltres encara recordàvem aquella estampa dels capvespres, la plana de Cala Figuera, 50 tèquines pescant besucs. En 6 tios sortien fora, amb els barcarols que deien, anaven fora i feien estar de fora. Però en Ciber, que hi havia mal temps... Tota l'activitat de fora aquí. Vivien d'esport. Mantòfol, i aquesta altra barca, quina és la seva història? Sí, aquesta barca ha vingut de per Ciutadella, és el Sant Carlos, és d'un membre d'associació i és un dels que navega bastant. Aquesta en du de motor. Aquesta du motor i aquella no du, aquella no. I aquella no du motor. Estic molt bé quin esport de Mahó, però em faria moltes ganes veure la pedrera que plena de barques. I doncs podem començar a partir. Allà veureu les diferències millor, perquè aquí només està limitat a dues barques, i allà veureu totes les característiques d'un d'un boc culer... No, només l'entrada és impressionant, de queixa pedrera. Fa molt d'any que no se treu pedra d'aquí. Oficialment, aquesta pedrera, abans de la guerra, ja va deixar de funcionar. El que es té de la guerra després, aquí, hi havia un destacament, i això s'emprava també com a polvorí i com a part de transports militars. Aquesta pedrera, no sé si deu ser de les úniques de Menorca, totalment artesana, està tot atada a toc d'escoda. Aquí no hi ha hagut màquina mai. No hi ha hagut maquinària mai aquí. Hi ha 5.000 metres quadrats en 54 columnes o 52 monumentals, tot fet a maneta, que quan tu mires avui en dia no t'ho pots creure, aquella gent, com podia fer aquesta feina. A Tafol, i el nom aquest de roba dones, de on ve, ho sabeu? No ho sé, pot ser que sigui qualcú que havia robat una dona, però nosaltres, les vegades que hem vingut, no n'hem trobat de cap, eh? No, no n'hem trobat de cap, justament. Ja veig quan venim a les nostres, eh? Tafol, m'imagino que aquí teniu moltes tipologies de barques. I moltes, i els explicarem a totes, i molt variades. I amb aquesta és la primera barca que jo vaig anar a començar a anar a la vela dels 14 anys que l'avi, que era mallorquí, va ser el que em va agafar i em va ensenyar. Però això és una barca que aquí és una barca que l'emprauen per esbarxo, per remar, però també l'emprauen per mariscar. Els mariscadors se posaven aquí dintre, de dins la barca, i amb aquestes hostieres, aquí falta un cap... Això se diu hostiera. Hostiera. Això és sasta i això és hostiera. I amb aquesta hostiera anaven i anaven esquitxant aquí, ho miraven de per aquí guaitant, feien tic-tic, tic-tic-tic. L'escopinya, quan es tancava pel sifon, feia una esquitxadeta, per això que deien mariscar d'esquitxar. I quan feien tic-tic-tic-tic, esquitxaven, quan feien una, quina una, feien aixines, agafaven, feien aixines, obrien, agafaven-se de sona, l'estiraven i ho agafaven dintre. Hi ha diferents eines que eren... Tot això eren eines que utilitzaven ells? Sí. Veus, per exemple, hi ha unes hostieres que són més de puntes, més llisses, aquestes són de mariscar, i aquestes té una forma més d'agafa, perquè hi havia un marisc que li diuen peus de cabrit, que estava aferrat a terra, i aquí agafaven i feien més tenaça per agafar. Això eren unes agafes en les quals treien pedres i treien dàtils de dintre les pedres. Aquí aquesta, per exemple, que des d'enterra, aquí tenia un tros de xarxa darrere, i anaven, els puestos que eren pedres arenosos, anaven rascant, i miraven la de sona d'aquesta. Aquí veureu que és una cosa que vos ha dit el llibre aquest del dia de Balearem. Diguem, això seria aquesta embarcació. Això seria aquesta embarcació, però això és una època abans que hi hagués la uera. I el que feien era anaven paupant, en sostiera, i arribaven a una banda i sentien el cloc més fosc que no era una pedra. Això no coneixia si era una pedra. Que no coneixia si era una pedra. Per això que li deien paupant, i l'altre li deien desquitxar.
Aquí, només entrant, ja trobem molt de tipus de barques. Això és com un museu del nostre patrimoni marítim. I és clar, és clar, i ho té que ser. Hauria de ser, no? Això és la nostra idea, des de principi. Quin temps fa que lluiteu per això, el que us demaneu? Ja fa uns quants anys, si mateix. Aquí hi ha moltes barques, Miguel, amb molt de valor patrimonial, no? Sí. Sí, sí, totes. I en conjunt, ja m'ho diràs. És de pensar que aquí hi ha barques que tenen 120 i 130 anys. I la majoria que hi ha aquí són barques fetes estil tradicional, són totes de llenya. I com és que vos vareu decidir dur-les aquí a una cantera? Aquell lloc reuneix unes condicions òptimes per la conservació de fusta. Aquí dintre hi ha un microclima molt important. I sempre hi ha barques aquí, de fet hi ha barques que duen 25 anys aquí dintre i estan intactes. I estan iguals. Estan intactes. Som a Sóller. Visitam el cicle formatiu de cuina de l'Institut Guillem Colom, Cases Noves. Avui anem a fer un frit de peix i marisc. El que primer farem és fer la preparació, la missa en plaç. En Bernat ens arreglarà la sipi. En Lluc començarà amb la elaboració, començarà a saltejar els muscles i ho fem en primer lloc perquè els muscles ens amullaran aigua i així s'evaporarà una miqueta. Ens salteja els muscles i després ens el posem aquí de dins. Nosaltres som de l'Institut Guillem Colom, Cases Noves. A l'institut tenim dos cicles formatius, un d'administratiu i un de cuina. Nosaltres estem en el de cuina, que consta de dos cursos acadèmics. Plan producte de la nostra terra i, a més, emplam la sipi, que és un ingredient de temporada. És molt important a l'hora de plantejar les nostres elaboracions, receptes, la feina que fem, d'utilitzar producte de temporada. Una raó econòmica, molt important, i després una raó de gust. Tira, tira, en la calentor, els muscles se van obrint. Com sabem que els muscles estan? Quan els obrim i se mos separen de les dues valves, que queda el muscle llest, és que estan. Si veus que estan un poquet aferrats, encara la valva que no l'aguanta, és que li falta una miqueta de cocció. Estic fent una patata requilla, però d'aquesta manera ens permetrà donar-li un estil, una presentació diferent, sense perdre l'essència del plat tradicional. En plan la mandolina, la tècnica és un poc diferent. Quan la passeu per la màquina, si la passeu en un sentit, li gireu un quart i la passeu en un altre sentit, aconseguiu la tècnica aquesta. Fa unes zones en un sentit i unes zones en l'altre. Ara anem a marcar les gambes. Penseu que el temps de cocció de la gamba és molt poquet. És volta i volta, quasi, un poquet de sal per damunt. Tens un poquet de sal. Si ho fixeu, les gambes, només tocar la calentor, canvien de color. Val? Aquest punt, per mi, si la gamba no és molt grossa, és el punt ja de cocció perfecta. I ara fem el mateix amb el rap. Veus? I aquí tenim el rap, vale? Que ja el tenim marcadet. Davant de la verdura, el darrer que ens queda, el xassipi, parem un poquet d'oli. Ara, el xassipi, hem trossejat un pot de sobrassada i li ficarem per donar un pot de gust i color. Hem mesclat dues celebracions. Una celebració típica de la cuina mallorquina és la sipi sobrassada. Se fa la sipi amb una miqueta de ceba, se fondotja la ceba, se feia sobrassada i després una miqueta de vi blanc. I ara, en aquesta paella, que és un poc més grossa, hi farem el sofregit. Hem canviat la paella perquè hem emplat sobrassada. La sobrassada té preu vermell i se crema molt ràpidament. Li afegim els alls, una miqueta de preu coent i un parell de fotes de llorer. Jo som partidari que hem de potenciar els nostres productes, els nostres sabors. Hem empleat una varietat de productes, els productes de la mà. Tenim la sipi i tenim les gambes, que són d'aquí. I hem empleat sobrassada de soies i oli de la cooperativa de soia. Intentarem, amb aquesta elaboració, fer un producte de temporada i amb els nostres sabors. Posem esprava i anem sofregint. Hem de fer la verdura segons l'ordre de duresa. La idea és que, en acabar el plat, tota la verdura estigui cuita en el mateix temps. Normalment, quan fem una cocció per concentració, quan fem un brou, li costa més fer olor a les verdures que estem sofregint. Si notau, en aquests moments ja se nota l'olor seva, l'olor preva, vale? Senyal que ho estem fent bé. Una vegada tinguem les verdures ja saltejades, afegirem el rap i la sipi. I també hi posarem alguns bessons de muscle. Anem a emplatar el plat. Posarem una base de patates. I ara posarem el que és el frit,
col·locant les gambes, les col·locam al voltant del plat. Les gambes estan, penseu que estan marcadetes un poquet abans. I ho acabam amb dues branquetes de fonoll fresc per damunt. Un plat mar i terra, guardant l'essència de frit, una presentació un poc diferent, productes de temporada i productes de la nostra terra. Bon provit. Oh, quina càntara, tu! Oh, lots! Has vist quina càntara! Aquesta és guapa. Grossa, eh? Una càntara blava. Què vols per això? És aquesta càntara, és com les que agafam a 50 o 60 o 60 metres d'aigua. L'hàbitat d'aquest peix va des de 0 metres fins a prop de 100. Mireu, imagineu-vos si n'hi ha de càntara dins la mà. Oh? I aquestes altres són grosses, blaves. Les que són blaves són els mascles. Bona càntara. I en Tomeu ha agafat un sart, ara després el aniré a veure. A tu, Pedro, i tu fa molt d'any que pesques així mateix. Sí, sempre m'ha agradat. Sempre? Sempre. Ui, ui! La caça i la pesca. Un altre. Un altre sart. Des del lot, de 13 o 14 anys, o una cosa així. Sí. I també tant pesques de barca com... Exacte. Ja ho heu vist, el dia que fa mal temps, oh? Els 15 gars de veure la pesca pot anar a pescar des de les penyes. Oh, quina altra canterota, tu! Quasi t'ha romput la canya, aquesta. Què vols per això? Aquí tens les canteres. Oh, aquesta sí que és grossa, el lots. Què vols per això? Quina altra canterano? Au, ja, saps què faré jo? Aniré a veure en Toni, li poses de llargues. Molt bé. Mireu quina altra. Ja van dues, dos masclots ben guapos. Ja tenim dos peixarros. Vaig a veure en Toni, ben que me'n compte. Toni, què? T'han aturat? Ell ha dos o tres certets. Toni, hi ha molt de petitets. Sí, oi? Me piquen i me prenen la menja. Però venen els grossos. I això què és? Pasta de sardina? Sí, això és sardina, ja la venen així preparada. Pasta capolada i fots sages i grada, va, baix, i senten saloreta. I després hi poses un pu a Sam. No, i també bromejam amb pu. En Tomeu és encarregat de fer pu. I el petit el tiram per bromejar, sí. I el més gros el posam. El posam a Sam. Perquè ell posava l'angostino, almenys si es posa l'angostino. Sí, la millor... No, jo pesqui amb por. El més gros es posa a Sam i aquests petitets com a gambetes per bromejar, que ja per la mà. Si tu trobes de donar a menjar, el peix se'n va, ja, t'has menjat. El peix s'engoleix, s'encalentar. El menjar, què volen? Què vols per això? Quin fenomen. I allà amb el junt de sard, que ja és de Palma. Sí, tots haurien de ser com aquest. Ha trobat la pesquera de les grosses, allà les càntares i aquí hi ha els sards. Ens va de pujar després. Jo no n'hi duré cap de seu. Pitjor per ella. Jo ja ets a molts partirem amb el seu cotxe, però. Ens haurà de pujar de moment. I si no tot per ell. Mireu si estem a prop. Que en Pedro pesquera i en Toni aquí. En Pedro agafa càntares i en Toni agafa blades. I mireu si estem a prop. Veus el peix, lo raro que és, eh? I altres havia agafat sards. Aquesta oblada, esquietada, oberta, dues teles de llimona de dins i torrada damunt d'esquiliu. Pam, pam. Mel, això. I fa d'ara, això. Un pot de sal i un pot de papa bo de dins. Peix fresc, agafat del dia. Fresc, ja no pot ser més. Un altre. No, ha trobat les càntares. A diferència de les càntares, l'oblada és un peix que només va a poca aigua. I aquí el lligada molt és dins de la bona, sobretot els dies de mal temps. I que on també se posa molt és aquí on fan de gener barcos en l'estiu, que tiren un pot de menjar després de dinar i això. I en l'hivern pot ser que els quatre cuquets que rebassen mal temps de dins es rompen. Té una vista increïble, molt mala de pescar en canya, sempre has de pescar molt prim. I els pescadors diuen que si te'n fots una, se'n van totes. Ara, per exemple, ell ha llevat el plom perquè ha fet les de damunt. Perquè si la treu de baix, les altres que estan més amunt d'ella, se'n aniria. Això va bé, eh? Sí, va bé. I sempre anava a pescar plegats. Anat a donar altre ell. Sí, perquè en aquests puestos que baixàvem tot sol, desesposat. Sí, per si un caigués... Si te feia mal això, és delicat. Sempre va menjar un parell. I en Tomeu... Sempre veus aquí amb altres tres. Sí, i en Tomeu sap molt de racons i mos ensenya. I les dues puestos. En els puestos bons no mos hi du. Digue-li, aquest de baix t'han guanyat bé i no mos tornarà a dupus. Ara li diré. Que no me passi davant, no el filmeu, si no més que jo. Però me'n farà, passi pena. A veure. Això que és un poc quebrit. Va,
Va, te passé de va, Manolo. No, però jo vaig de peix blanc. Tu només hi haves peix blau. Sí. Aconsellen que anem de menjar un paio de pizza setmana de blau, eh? Sí. Ai, doi bé. Sí. Ostres! Que és un... Ah, ui, doncs, un pagell. Un pagell. Anem. Un pagell, eh, guapo, o no? No, és una paguera, això. Sí. Va, quina paguera, escolta. Quina paguera. Guapo, ai, mi Manolo. Miquel, per tu ja pots anar a dinar, eh? Sí. Me cago, mira, quina paguera. Oh. Vine aquí. Serà jo? No me deneguis. Ja, jo si agafo un pet aquell matiner de la mà. Ah, ho mirarem. 28. 28? 28 o menys fa, sí. 28, 29, sí. I deu fer més de 1.000 quilos. Se paga, té el morro menjato. Ja és un pagell, t'apareix? No. Una paga, això és el que jo dic, era una paga, m'apareix. Si fos un pagell, aquell morro, més d'estar així, estaria més allargat. Vinga, dos. Dos, i dos. Baixa fil, baixa fil. Aquest és una pallereta? No, una cantra. Una cantra? Sí. No, i fa la mida. Sí, no, és que no té mida, la cantra. Sí, que la té. Aquí no. Aquí la veig, just. Just 20 centímetres, la veig. Dins d'una reserva, però està fora la reserva. Per tant, no té mida, però així i tot faria la mida, no? Disfruc com un nene fiat. Ahir després, Manolo, quan vaig arribar a Can Nostre. Sí. Vaig trobar la dona que encara feia cocarroi ben tard. Dic, què fas tan tard? Diu, és que la primera lleonada no han sortit molt bons si n'he fet una altra. Diu, perquè en Manolo, llavors si no ho troba bo, ho dirà. No me diguis que endui cocarroi. Sí. Oh, el que m'agrada més de tot. Ui, i no? I tenen calflore? No ho sé. No ho sé, però pareix que en tenen un pot de calflori. Mel, disfruta jo d'un cocorroi. Podem pujar i berenar un poc, o no? Mos ho hem guanyat. Jo trobo que sí. Jo trobo que sí. A més, si tenim font d'enjat, no s'anirà. No sortirem de res. Ens hem berenat, ens trobarem de més bon gust. Els avantatges que tenim. Mos esperen aquí baix, mos esperen. Jo aniré a preparar el ranxo aquest. Au, Manolo, vol triar? No, qualsevol. El més mal fet, perquè el més mal. No, a veure. Això és massa curiós. Massa curiós, trobes? Sí, un d'aquí hi ha mal fet. No són els que fan més gust, també. Perquè de vegades són els més primets de pasta. Tots són bons. Tots són bons. Tens un poquet d'ou? Sí o no? Sí, sí. Ara veuràs. I dois salvados. Ja. Ah! Una mica aquí, una mica aquí, i una mica aquí. Feta la tafona de Can Colometa. Ara vostre, què és? Sí. Home, i aquest també el vaig pagar. Ah, punyotes. Però aquest el feien altres. Ah, no, jo d'aquest. Aquest jo vaig... I d'ai vosaltres. Vaig agafar un motor i vaig fer per triturar l'oliva. Sí. I tot fent nostre. També vareu fer motor. Inventat. No, sí. Sí, amb un pare. Li diuen en màquines. Crec que sempre inventa coses. Mira. Uep, quina verdureta. I d'ai, això, aquest gustet de sol i cru, aquí de dins, au. Ja està. Sí, ja li basta. Això no ho he provat mai. Sí, no, prova, jo sempre m'hi provarem, Manolo. Haurem de provar, això. Tens una bona margelida. Sí, m'han dit que tenia 70 i pico d'any, ja fa estona estat jubilant, no? Sí, sí, sí. Què feies? Jubilar 63. I antes, què feies? Antes, construcció. Ah, construcció. Sí, construcció en Escolometa. El soci era un nebot i llavors els fills ara ja passen en el meu puesto. Perquè jo ja m'estim més venir qualque dia a fer una pescadeta, anar a agafar dos tors, anar a fer un poc ecologiar pel camp. Ara ja m'he oblidat de la construcció. I vas deixar tan bona manta per això? Jo crec que sí. Crec que sí. Bueno, ja hem berenat i ja hi tornem a ser tots tres. Amo, eh? Men Simón anirà bé. Ara. Ara, epa! I jo també. Epa, va, tenen gana, eh? Això són càntares. Càntares, i anem per ser grossos. Cantarem avui. També faran llomets. També ens fem els llomets. Ja, que on deixes, sou delicats. Així ja es pensen llomets, només. Aquí, aquí. Ai, mi, quina cantareta més guapa. Això són càntares. Que no em porta amb el dilema, no. No. Guapeta, eh? Això és de mida. Ei! M'encanten les càntares, m'agraden molt. Per veure, frites, torrades, té una cant molt fina. Enguany han entrat un poc tard les càntares, perquè més o menys quan fa fred és quan solen picar més per aquí.
sí, i ara eh? Veig que avui ho hem topat bé. Idò. Ara m'has de rompre la canya. No, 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 ja. Poc a poquet, Manolo. Ja, no passis pena. No frissis. Manolo, no. M'has penyerat la canya. Això, quina estirada que veia. No hi és primona, aquesta canya. No importa, que el paner. La canya molt finona i val més. I què? Enganxa-ho, eh? No el ve, Manolo. Què feu el que vulgui, però m'agrada molt veure-la de fora. Pedro, avui avui pot ser que facin mala cara per dinar, però per pescar no la faràs, la mala cara. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Vaja, vostè, que pesca. Oh, això. Aquí veig que n'hi ha una de molt grossa. Aquesta és grossa. És una barca de bou, això. És una barca de bou. Era una barca de bou. Era una barca de bou. Sí que era una barca de bou. Quan no la van comprar, ja no era una barca de bou. Nosaltres la vam comprar una altra que ja no, que no, que no la feia servir com a barca de bou. A part de la donació que pugui fer un particular de l'embarcació, també en compreu altres. Sí, sí, sí. Aquesta està comprada. Hi ha un altre bot aquí, aquí també el van comprar nosaltres. Aquesta barca la tenia un particular que la volia transformar en una espècie de goleta turística. A Ciutadella, abans de ser bou, la gent gran d'allà, els pescadors grans d'allà, li deien aixabec. I eren els que feien escabotatge entre Pollença, Alcúdia, Ciutadella, aquestes dues barquetes petites, són conegudes com a canots, autoconstruïdes. Ah, sí, cadascú se feia la seva. Sí, com les tèquines també, no? Antigament hi havia una espècie de iola, no sé si ho teniu present, aquelles ioles ingleses de rem que anaven, que anaven dins els canals inglesos. Això. Aquí també se'n feien. Hi havia competició d'això, de rem o no? En esport de mos sempre hi ha hagut corregudes de barques al rem, sempre. De tota la vida fins ara que s'ha perdut un poc. Aquí, en vez de regates, es deien corregudes de barques. Corregudes de barques. Com corregudes de vistes, corregudes de barques. No? Hi ha fotos antigues que veus un canot com aquest amb quatre persones adultes. Amb quatre? Sí, sí, que dius, bueno... Clar, dins esport, aigües tranquil·les, sortien el dia de festa, el dia de Sant Pere, anar a fer un poc sa broma. Fins i tot moltes vegades s'enramaven aquestes barques i es disfressaven de dragons marins i coses en plan mitològic, també, saps? Hi ha molt de retratos antics i es de veus amb una feinada que fotien. Mem, i aquesta, que per ahir molt antiga, també? Això és una bolitxera, que dèiem aquí. Es diu bolitxera perquè Sormeig és el que li dones nom a l'embarcació, no? L'art dels bolits és un art... I com art, era això dels bolits? És un art de cercle, de tancament. Aquestes barques arribaven al rem, feien corregudes, feien com a... Van qui arriba primer, i jo arribaven en el punt que tenien que fer el vol, el primer que arribava a fer aquell vol. Calaven, quedava un home en terra, i sortien, i llargaven, i feien un tancat que potser travessava tot el port. Ah, sí? I quan arribaven a l'altra banda d'esport, tornaven i feien com una gran bossa, com ben igual que una barca de bou, un sac. Tornaven en terra i començaven després a estirar, els dos llibans, a banda i banda, quatre homes a cada banda, o sigui, dos homes a cada banda. S'ompaven des d'enterra? Des d'enterra. I després s'anaven atracant i anaven tancant el sac. Aquestes barques, nosaltres encara, Tàfol, es d'en vistes fer feina, als anys 50, aquí. I a tall de coberta plenes de sardina. De sardina. Aquesta és la darrera, que queda de bolitxera. I això, però, és un lleut de pesca del Ballestat, no és així? D'aquests actuals, però. Aquest sí, aquest ha estat el Ballestat de d'haver... Hi havia una llei europea que deia, bueno, subvencionaven la baixa incentivada del professional a canvi de que la barca no pesqués. Però deien les males llengües de que a Espanya se feia això, però tornaven a posar les estrès i seguien pescant. I van dir, si voleu cobrar la subvenció europea aquesta, heu de desballestar la barca. Tomeu, com va això? Has agafat res, tu o no? Hem comptat mal pescar, jo d'aquí dalt. Ja un trop. Ens vam un poc contrari, però per això, però res, eh? He agafat un sard i una oblada. Un bon sard, de mida, i una oblada. Això... Jo te miraré des d'aquí dalt. Això és trull. A més, aquí darrere aquesta barandilla me trot segur. Aquí estarà salvo. Aquí estarà salvo. Jo no vull pegar. Aquí... No tens nadera, no. Això és un quibrit. No, això és de ballador, aquí. El mirarem des d'aquí dalt, si baixa, perquè... Jo en sóc vertigo que tinc, jo no hi baixaré, no. Que passa que aquí tenim molt de contraris. És que si te pica un peix per pujar-lo en sóc ara de d'allà baix. Però serà que faig aquí, no? Pots estar segur. Però la que he demanat la mà blanca, jo, per això. I ara veuràs el suracó com se'n va per avall. T'han picat, ara? Ja, ja, ja.
Veus? Una oblada petita. Això i no rora el mateix. Una oblada petiteta, però no té mida, és oblada. És un peix molt lluitador. I als pescadors els encanta perquè estira molt. I ara li tornen a picar l'altra vegada, jo el veig des d'aquí. Per davant de les oblades, deu batxars, però les oblades piquen antes. I ara hem de pujar cada vegada fins aquí dalt. I així faré cames. Però no, ja em farem ben abastament per pujar. A tu, Tomeu, això, aquesta pesca que fas tu, se diu en l'inglès, no, Bàrbara? Bueno, no sé si se diu, bueno, nosaltres li dèiem, i almenys mos entenem entre nosaltres i sabem, que anirem a l'inglès, i tothom sap el que ha de preparar, les eines que ha de preparar. I és una canya amb un carret i un suro. Canya, carreta, suro, i a lo que venga. Que te piqui en veig. També demaneu bledre, ara, aquí. Ja, la gent, Tomeu, no té por de res. No, vèrtigo cero. Ja s'ha romput el fil i ha quedat allà el suro per allà baix. I ara se no durà aquella. Ara, parxe. Això... El suro s'anirà per allà, s'anirà per avall ara. Sí, hombre, n'hi havia un d'enganxat. Aposta, ja l'he vist allà. Tomeu, i això d'espú com ho fas tu? Bueno, això d'espú és com a la Guerra de les Galàxies. Això és altra història. El primer són els temporals, que novembre i desembre sigui bo i que tregui alga. Que repassi alga, que la tregui a la vorera. I se fa dins alga, aquest pú? I aquest pú, espú, va dins alga. Espú és això. És com una puça, jo he mostrat abans, és com una puça. Això és espú. Veus, això, aquest més petit és gambó i després hi ha els grassos. Aquesta no és la mateixa raça, no? Això és un arriot. Això és un arriot? Això és un arriot, això és que se'n poden preposar. I aquest és una altra diferència? I això és gambó, tot plegat espú, i això se'n va tot a la mà, només que tinguis per escar i ja està. I això, per exemple, per gomenjar? Això, per gomenjar. De les coses bones que hi ha. Sempre surt un poc i es peix, sempre se fa la tendència, veig-se més enrere. Claro. I clar, i en el pú viu, doncs... El pú viu, se'n fa cap a les espanyes. S'aferra a les espanyes i es peix, si vol menjar, doncs no li queda més remei que no. Se'n fa molt de pú quan te'l tires viu. Bueno, si hi ha un bon esbar doblat, no se salva ningú per mi. No. Tothom puja damunt la tenassa i és unes vistes. I això ho agafes amb un salabre o com ho agafes? No, això nosaltres el fèiem com s'ha fet sempre. Amb herba que replegàvem a partir de juny. Després la secam i la fermam i anem fent manedets per renovar els bobrons. Perquè es pú s'hi fiqui de dins. Claro, es pú menja d'això. I després les que et salgi? Després les polsam dins una roda. I després el colam i bosses. Vaig a cercar un amo i un suro perquè no me'n pescaran res. Vinga, vés-hi, jo que ho paré de broma ja perquè m'ho paré. Molt bé. Aquí davant n'hi ha un de tres quarts de quilo que m'ho repeu. Ui, pensa el vera. I el que ha de fer és venir en cotxe. El paisatge és espectacular. Allò és Colomer, que surt de tots els postals que van anomenats estrangers. I després tenim allà davant el cavall Bernat. Aquí dins hi ha Cala Boca. I allà dalt, en l'estiu, està ple de turistes que miren per avall, perquè allò és el mirador del Colomer. Si vols, se veu la barandilla per damunt, per la part de dalt. O sigui, que les vistes són impressionants. I en Tomeu està aquí, en una terrassa. No ho proveu vosaltres de fer-ho, això, perquè no hauran d'anar a cercar qualcun. Per damunt les penyes. I ara que hem enrocat? Ara hem enrocat. Molt no podem anar. Ara ja l'han liat, ara no hem perdut el terrassuro. Au, per avall. Ai. S'ha acabat així d'avui, aquí. Avui hem perdut tot, avui. Avui, parxes. Torna tot. Parxes, avui. Hem perdut tot sort, mai. Home, què feim? Anem a berenar, per això, perdó. Ho podem berenar. M'ha sobrat mi poal. M'ha sobrat mi poal. Això no em menjaré jo. M'ha sobrat mi poal de nengada d'aquesta capelada. Això no em menjaré jo. Però fem muetes, eh? Molt bé, per mi molt bé estarà per tots. Ho anem per avall, a veure aquell dos, i hem... Si tu no em berenar, però jo no duia res, per no veure dues esquena. A veure, menys que han duit. Ni les cabres venen per aquí. Mira aquest ja com allà on és. I jo encara només he baixat dos pans. Quin guster que pas! A la tona, eh? Bona, bona. Oh! Quina pàgina! Què farem, padrí? Au. Quina pàgina tan guapa, lots. Tenies de ganes que fos bona aquesta, eh? Sí. Volia sobrement com es tiraven jo, les pàgines. Jo ja l'he anat a pesar, que allà dins tenien una musculeta... 250 grams. I fa 800 grams. Xuc bé per jo. Mira quins ulls, tan guapos. Oh, que de guapa la paia. Ara sé com es tiren. No hi ha mides aquí, ja no em porta passar pena. També. Hòstia. És grossa. Junior, ton pare tenia raó. Havien de fondejar. Sí, eh? Ai, Déu meu, com m'ha quedat això, eh? Què és això? Ai, Déu meu. Però tu diries, sí que és grossa. Et pots dir, va, una canterota.
Hauran de canviar la gelera, Manolo. Ai, si no m'arriba a escoltar, Manolo. Sí, tens raó. Si no m'arriba a escoltar. Però he canviat de redol, i no us ho sabeu, però. Sí, ja ho sé, ja. Misèria, he caminat. Aquest jove no ets. He corregut un poquet. Els icals s'escolten. Vinga, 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 que te fugirà. Això, quin altre? Au. Quina cantarota. Jo crec que no passarem gana, Manolo. No. Si endevinen el dinar, els emmarcaran aquests dos. No li ha guanyat això de mon pare, però... No. Això va a peix, I ara rompres la canya? Certo. Que és pols, aquesta. És un peix que lucha molt. I estira, i vinga. Vine aquí, que te rebentaré. Puja. Aquesta serà grossa. Uep. Què la veus? Aquesta ja compta. Au, mira, Manolo. Ho t'ho dient. Jo crec que ja t'he passat davant. Sí, d'un bon tron, almenys de peces grosses, segur. Però m'he hagut de fer fora de tu. Au, mira. Quines llantres que hi ha, companyero. Són grosses, eh? Anirà bé, això, anirà bé. Jo passava pena. Pena. Sí, de no poder dinar. De no poder dinar, sí. La càntara és un peix que comença a ser apreciat aquí a Mallorca. Jo ara et duc algo que es polsa molt, no sé què deu ser. Mira això, mira aquesta canya. El serà també, el càntara o pagell. Mira això. Me peguen les polsades. Ara. Cantareta. Oh, patacona, però. Au, que trobau? Volem partir a preparar dinar, eh? Jo me parec que sí. Me poso des que tap peix, anant cap allà. Ara veurem què mos faran, el pare i fill. De pescar, m'ho han donat una bona lliçó. Ja tornem a la port, ara prepararem per cuinar. Tenim el peix, que hem fet el peix ben net, de camí, en Miquel Gran i jo, i ara veurem quina delicatessa mos faran. Perquè només xerren de llomots i llomots, fora espines. Molt bé, patró. Ton pare i jo han complit. El camí, estem que tu feies timó, hem fet tot el peix ben net. Això, aquest llom, té qualque espineta al mig, per aquí de dins. Això, pegues dues bocades en això i passa el gust. Lotets, no en queda ni una d'espina. En tenir llomets fets, jo t'hi pegues una sofregideta ben fritets. Vale. I en sòlides de ben frites llomets, després faré un poquet de ceba i farem un poquet de salseta domàtica per acompanyar els llomets. Correcte. Domàtica remellet, no? Domàtica remellet. Això m'agrada. Casera. Empotada i tot. De mon pare, eh? Això serà mel. Empotada de mon pare. Quina festarra que serà, això. Veus aquesta barca que veurem ara? És una barca mariscadora. És una mariscadora, també. Sí, podíem veure que és com una més petita que la bolitxera que n'hem vist, perquè amb aquesta no hi pescaven en xerxes de bolits. Abans, quan no hi havia la uera, el que posaven era una ancoreta a proa que la fermaven. O sigui, ells tiraven una àncora a popa, una proa, i amb un cap fixa. Tenien la barca, i amb un cap la passaven per mig i anaven corrent. I anaven corrent. Anaven movent així. Anaven mariscant per trossos. Quan va sortir la uera, que a Mallorca li deia... El mirador. Va ser la mort d'aquestes barques. Però, clar, per què eren grosses? Per donar redossa i que la mà fos plana i a base d'oli o a base de paupà, mariscar. Però quan van sortir les ueres, ja tenien perfecte i no tenien que mastar tot tanta barca i van sortir els gussis. Aquest gussi és un gussi que és dels pocs gussis que jo he vist que tenen viver enmig. Aquesta d'aquí, si li posaven una baleta o hi entrava un cop de mà que esquitxava, doncs no corria fins tot endarrere, sinó que feia que aquí feia tope i sortia per aquest... És que aquesta diferència dels gussis primers que hem vist de la família d'Antòfol, que són gussis mariscadors d'esport, això és un gussi de fora port.
Bueno, idò, avui hem vist una petita part d'aquest museu marítim que teniu aquí un poc amagat i tenc entès que doneu la possibilitat que qualcú o qualque particular té l'opció d'apadrinar una barca d'aquestes. Com hauria de fer? Per primer seria una alegria doble, una alegria per l'associació que una barca es tornaria a navegar i per la barca mateixa de que tornàs a embassar la mà. Nosaltres, l'associació, quan hi ha una petició d'aquestes, valoram, primer, si la persona verdaderament és una persona no perquè vol la barca per anar a pescar, tal, perquè nosaltres el que volem és que torni a navegar i navegar a la vela. La barca segueix seguint propietat de l'associació i ell té a tenir cura de la conservació i també té el goig de navegar. El que sí que li demanam és que participi en les trobades d'aquestes de vela llatina i en les navegades cada dia estem fent més cada final de setmana. Moltes gràcies a tots tres per haver-me fet de guia i per començar a sortir, si voleu, que aquí comença a fer fred. Sí, me sembla que te veig interessat en apadrinar una barca. Ja mos diràs quina barca vols apadrinar. Som en Esportitxol i anem a recollir mostres de plàncton per fer-ne un estudi. Aquest és un curs de primer de batxillerat que ho fem i és Marina Mallorca, de Palma, i és un curs que ha triat l'optativa de Biologia. Nosaltres començam en tercer d'ESO, que fem normalment el taller de Posidònia, i ho fem any rere any. Dins la programació, justament, estan mirant tota la classificació dels animals i un dels grups que treballen molt és el plàncton. Poden agafar-lo ells mateixos, poden fer la pesca i després poden mirar exactament el que han vist, perquè una imatge val més que mil paraules i a més ho han tocat en les mans. Salut de la Mà és un equipament de la Conselleria de Medi Ambient, Agricultura i Pesca. Se fan activitats d'educació ambiental que tenen que veure amb la mà. El que faran avui és feina amb plàncton. Hi ha espècies que se veuen, però la major part és microscòpic. I són tots els organismes marins arrossegats per les corrents. El més conegut és que tothom coneix és el més gros, que són els grumers. Si hi ha plàncton, si hi ha coses petites, hi ha menjar per coses també grosses. I la cadena funciona. Si tu talles el plàncton, darrere no hi ha res. Mars rics en plàncton són mars rics en pesca. Mars pobres en plàncton, pobres en pesca. Això és una màniga de plàncton. És una xarxa per pescar plàncton. Això se tira dins l'aigua, s'arrossa que dur d'una embarcació des de la vorera amb una corda lentament, entre comatres va filtrant l'aigua i el plàncton queda acumulat en els fons de la xarxa. Després, a través d'una aixeta, a través d'un filtre que se desmunta, se treuen les mostres de plàncton. El plàncton queda acumulat aquí baix. El primer que han de saber és l'aigua dolça o si és salada. I per saber si és dolça o salada, s'empleen salinòmetres. Són agulles que se mouen en funció de la densitat de l'aigua, de la salinitat, s'omplen d'aigua i l'agulla se va moguent en funció de la quantitat de sal que té l'aigua. En funció d'això tindran unes espècies o unes altres. Com que indica, hi ha plàncton d'aigua dolça o plàncton d'aigua marina i hi ha mil espècies, a l'hora de classificar les coses ja saben cap on han d'anar. I en el cas dels termòmetres han de mirar la temperatura de l'aigua, perquè en funció de la temperatura trobarem un tipus de plàncton o un altre. Omplim el salinòmetre d'aigua o posant damunt una superfície plana equilibrada, l'agulla s'està moguent segons la quantitat de sal que té l'aigua, segons la densitat. Si fos aigua dolça, l'agulla no pujaria. L'aigua marina en general hi ha uns 35 grans de sal per quilo d'aigua. A l'aigua del Mediterrani n'hi ha un poc més, degut a que és un mar tancat, hi ha més evaporació i la sal se concentra un poc més. I avui mos està marcant quasi 38. Plàncton hi ha dos tipus, o bàsicament una classificació bàsica és que hi ha fitoplàncton, que són les algues del plàncton, que són els que fan la fotosíntesi, i el zooplàncton, que són els animals. Abans el que han fet és veure un vídeo perquè se familiaritzin amb les formes del plàncton que veuran i una vegada són en el laboratori els hi posarem mostres d'aigua a cada lupa i a cada microscopi. Hi haurà qualcú també que estirà mirant el plàncton per la pantalla i aniran veient amb unes petites guies que tenen damunt la taula el que han pescat ells. I se tracta que vagin destriant cada cosa o la major quantitat d'espècies que puguin. Normalment veuran sobretot una cosa... Bé, copèpodes. Copèpodes és un tipus de crustaci. I després, larves de mol·lusc, larves d'estrella... Això en quant a zooplàncton, en quant a animals. En quant a fitoplàncton, n'hi ha molt, però és molt petit. I només veuran les algues més grossetes.
I el Pedro com ha anat? Ha anat bé. Dutxa posa ben plena, tu. Hombre, plena. No, hi ha un bon viatge detrás, tu. No, però són grossos. Jo la gent ja em basta, quan ja m'han dit que hauré de pujar jo. Ah, no, fareu, no fareu tremunt? No, ja que pugi lo seu. Avui haurem berenat de sap, perquè si pegam una penxada també haurem de pujar. Bé, però recuperarem el migdia, en això no. No, hombre. Ara mi molleré ja fent l'otxa revanxa en aquest tipus, perquè no pot ser que com on anem sense pujar de cap. Ja te miraran tots i te faran la ola. S'havien quant d'acord tant de venir-me a cercar, i s'ho han jugat en el xino, les putes, i m'han dit, i m'ho han fet perdre tot. Pesqueres, canyes, cafè, tot. És a dir, tu faràs carret avui i nosaltres pescarem amb la canyeta curta. Nosaltres hem de quedar bé, nosaltres xerats almenys un dia. Vos ja no pescau més? No, ja molt basta. Ara anirem animant el meu. I bueno, li faran sol a l'altre. Ja necessito això. Necessito l'afició darrere jo, si no l'afició no me va bé. Ja va començar, no, ja vendrem. Necessito l'afició, vinga. Vols començaré de l'encapar? Comença per ti, ja vendrem. Comença per ti, que ara venim. Ara si vol cronometre, vol que tarda en pujar allà dalt i després m'acronometre allò. No, això és un corredor de muntanya. Mira, corre, s'ha piquet i tot. Mira. Com un quibrit. Mare meva, quin desastre. Au, ja és allà dalt. Jo haurem d'estar mitja hora per arribar allà. Ara demà la pescada. Variades, cantres, xars, oblades. Una variada vaig allà. Una altra. Bona pescada. Vols anar al passeig diferent amb aquesta pescada d'altre? Sí, ja pescau més. Sí, ah, però hem de més magres, un ja dia més, un dia menys, però hem d'estar basta. Clar, de pujar, llavors. Sí, hem d'estar basta. Jo només hi pens, perquè baixava per avall, però per pujar veuràs. Els pistes hauran d'anar a tope. Hauran de fer-se descompressió per pujar no per amunt. No ho sé jo, si arribaré. Tomeu, què? Que no ho sé, encara. Ho prou, ho prou. Ho prou, vaig provant, vaig provant. Cabo, jo ja vaig a cent, encara me falta arribar allà dalt. El tastarem, el peix. Només he pujat d'allà baix fins aquí. Però bueno, sara que ara ja no podem esperar massa. Ara te mirarem. I te faran la ola. Això és el que demanes té, jo, la ola. I més que la ola, no pega baix. Això és balconin. Almenys si agafes aquest que te fuig cada vegada. Ara també ho faràs les darreres escalades. Perquè està ensecat amb aquest peix que li ha fuit. I nosaltres, pentura, partirem per amunt. I ell ja m'ho agafarà, perquè haurem de mestir el doble de dent que ell per arribar allà dalt. O de dir no ja fas res, abans de deixar com una excursió i prendre el sol, i si no ja fas res, mala tarda. Jo dic que ben aviat vos heu rendit, perquè ja teniu experiència, vosaltres. Sí, sí, sí. Si dur mala sort, ja farà molt de peix, si dur mala sort. Sí, eh? Sí. Com ja fan de poc. Com ja fan de poc i per avall. Coco, que és pipella. Sí, però és magre. Ara. Sí, s'ha ferrat cosa. Però és petit. Ui, i aquest el pot mullar. Aquest, en la seva vida, haurà pegat un cafico tan gros. No, pots estar ben segur. Oh. Ara ho comptarà. Au, Tomeu, prou la darrera vegada i per amunt. Ara, ara. Ara me pegué per l'Espanya, el mal. Ai, ai, que... Te... Oh, és molt curt aquesta canya, mare meva. Ui, quina càntara, bueno. Ja era hora. Ja era hora. Bravo! Bravo! La bona canya entre tots. Hem de fer-te l'ull per treure un peix aquí. Molt bé, Tomeu! Alerta, que ve de morro! Molt bé, ja ho diuen, que la sigui la consigui, bravo! No dubtis, no dubtis que eres palista, va. No, és el peix més lluitat de tots. Valtor, ja que per anar, ja ho he dit, jo demanes teva afició darrere. La afició darrere, que m'ho pago jo. Ja te vaig ja. Acabo amb més, Iru. Ah, sí que ja m'ho podem anar, eh? Bona, guapa. Enhorabona, Tomeu. M'ho he fet exercici, que m'anirà bé. Veniu quan vulgueu, aquí vol que falta gent i col·laboradors. Sí, aquí. Per mi em mandem pots aquí, però. No, ara que hauran vist això, s'arrimaràs, gent. Hem de ballar calcun. Jo començaré per ti, Tomeu. Jo també veig. Tu també veig. Jo faré sotó darrere, si llavors vols pitjorer me n'anar a darrere. A més, és vera. Ja ho heu vist a l'hort. Hem fet una bona excursió i una bona pescada, amb bona companyia. Fins a la pròxima. Ai, vinga. Molt bé, salut. Vaig per amunt jo, ja m'ho agafaràs, Tomeu. Au, vinga, ànimo. No, va ben en sèrio, això pesa un nou. Au. Molt bon com te puja. Anirà obrint que a mi, jo. I això no l'enfarina la gens. Miquel? Segons com me ve, home, a vegades el millor que nostre sí que l'ha fet enfarinolat, però... I per què hauria de poder fer una cosa tan bona, també? També. Debi cor s'enrodilla, això, Manolo, eh? I això, Em va estar fet, per ser una croqueta de peix, això. Quin nivell. Aquí t'he engordat per fer el que vulguis fer a la planxa. Si te pareix. I tenien rebó, eh? Queda per fer un bon brau, aquí, eh? Bon.
Ara, tirem la salseta aromàtica ja que se comença a coure. Molt bé. Ah, vinga, ara la salseta ja està, la posarem aquí que reposi un poquet. Ué. I prepararem la planxa per torrar el peix. Ah, planxa. He vist. Quina torre d'oreta, eh? La clàssica. Sí, idò. I tota que, sa vida. Saps quin nom tenien aquestes torredors? No, no ho sé. I deien la Carmela. Quan comencem a menjar un poc? Això es tenen que se torre s'altre, no? Farem un poc de puesto. Sí. No vull gaire un poc. Vinga, començau. Mollaré quatre teades aquí damunt. Que se vagi fent. I es tenen que menjar amb un que se faci s'altre. Que estava. I així, fins que no m'ho acabem, no m'ho farem durar, eh? No. Aquest serranet. Aquest és el teu. Jo agafaré aquest damunt, també gros, per jo. Que bo. Veus? Que no em porta complicacions en el cuinar. Una simple salsa aromàtica de ramallet, com ha fet en Miquelet, els llomets de serranet petits, sal per bo i frites, directe. Ni farina ni res. O sigui que, mira, en no res, doncs fas un dinar boníssim. Boníssim. Si jo començava a pegar un estirament... No, no, per tu, adéu. Aquí, Manolo, no tenc gana. Aquí ningú començarà a menjar de què fins que acabi, eh? Nosaltres dos morireu antes d'un roco d'un badall? Cago en Déu, sí. Mira què m'ho ha dit. Au, idò, se reta ara. Guap, això ja... Au, idò, te pareix. Això ja està. Està ben torredet. Hombre. Ah, que vol més tenir una barqueta d'aquesta. No podrà tornar a més, o sí? No, no, basta bé. Ah, basta bé. Fogo apagat. Jo amb una pedra. Guarda l'altre per sopar. Això és càntara, aquí tenim càntara, aquí tenim pàguera, més pàguera, aquí una cantareta petita. De temps per mi que a partir d'avui n'arribarà menys a que nostre, de peix. Jo què pagaré? Ja, sí, jo crec que temps per mi ja m'ho menjaré aquí. He passat més gust aquí que a nostre. Autèntica gent de la massa. Ah, vida, molt d'anys i salut. Salut. He disfrutat. No siguis de rei, doncs. I aquest dia sí que m'haurà acompanyat. No siguis de rei. Com a moltes penúltim. Bon dia. Però ja em vull menjar un poquet més, eh? No sé d'altres, però... Aquí va tot. Sí. Sí.